Hola, bon dia. A continuació parlaré d'algunes estratègies importants a tindre en compte a l'hora de resoldre problemes relacionats amb equacions. Primer de tot, tingueu en compte que una equació no deixa de ser l'expressió algebraica d'una condició. ¿Vale? Ara presentaré dos problemes. En este primer trobarem dues condicions i dues incògnites. I en este segon problema és un problema tipus de mescla que trobem al llibre d'Anaya. A mi no m'agrada molt este tipus de problema perquè considero que és prou complicat per al nivell de segon de l'ESO. Però, i per aquesta raó, el presente i explique de forma raonada per a que tracte o que intente que quede clar este tipus de problema i que s'entenga. Molt bé, per tant, pauseu el vídeo i llegiu el primer problema, per favor. Si vos heu adonat, tinc dos tipus de condicions. Per una banda, me diu que la tercera part del costat llarg és el costat curt i que la finca mesura 40 metres, és a dir, el perímetre mesura 40 metres. En aquest tipus de problema jo recomano molt sempre, quan es tracta d'un problema geomètric, fer una interpretació gràfica. ¿Vale? En aquest cas, si la finca és rectangular, té esta forma. I si un dels costats, per exemple, i abans de que es començar així, quina serà la meva incògnita? La incògnita normalment està a la pregunta del problema. Quines són les dimensions del terreny? Per tant, una de les dimensions puc dir que és la X. Per exemple, esta, la curta. I aleshores, si la tercera part del costat llarg és el curt, el costat llarg, si el curt mesura X, serà el triple de gran, és a dir, 3X. I així molts de vosaltres esteu preguntant-me, i per què no has agarrat com a X el costat llarg? Llavors el costat curt seria X terços. La resposta és que puc fer-ho, no n'hi ha cap problema, però se me complica la resolució del problema. Mireu, la següent condició, perquè he fet servir aquesta condició, però l'altra condició de que la tanca mesura 40 metres, si vos fixeu, seria igual a sumar tots els costats, x més x més 3x més 3x, i això és igual a 40 metres. Si haguera fet, o si haguera escollit la x com el costat llarg, ara m'haguera quedat costat llarg més un costat curt més l'altre costat curt és igual a 40 metres. Evidentment, aquesta opció de dalt és més senzilla, no tinc denominadors. I de fet, si faig aquesta operació, me queda 8x és igual a 40. I el 8 que està multiplicant a la x passa dividint, me queda 40 partit 8, i 40 entre 8 seria 40, està clar, serien 5 metres. Per tant, quina seria la solució? La x, que és el costat curt, serien 5 metres i el llarg seria 3 voltes més gran. Per tant, aquestes serien les dimensions de la finca. I així, la primera cosa que jo faria seria eliminar els denominadors multiplicant tota l'equació per 3. I me quedaria, al multiplicar per 3 els dos membres de la igualtat, 3x més 3x, 3x partit 3 és igual a x, i 3x partit 3 és igual a x. I en lloc de 40 tindria 40 per 3, que són 120. I me quedaria, per tant, que 8x és igual a 120. Per tant, la x seria igual a 120 entre 8, que això és igual a 15. És a dir, que la x, que era el costat llarg, val 15 i l'altre costat, que era la tercera part, valdrà 5. El resultat és igual, com he comentat, però se dificulta l'equació, la resolució de l'equació i, a més, fixeu-vos que aquesta operació final ha sigut més complexa. Molt bé, anem amb el següent problema. Pauseu el vídeo. Llegiu-lo detingudament. Jo m'espere. Molt bé. Vaig a resumir de forma gràfica, de nou, l'enunciat.
me diuen que per una banda tinc un suc de taronja que val 1,5 euros el litre. I no sé de quina quantitat es tracta. Però, si vos fixeu a l'enunciat, m'està preguntant quina quantitat de suc de taronja. O sigui, una bona opció seria escollir com a incògnita la quantitat de suc de taronja. O sigui, a dir que si n'hi ha X litres. I per una altra banda, tinc 10 litres d'un suc de poma que costa 0,75 euros el litre. I que, si jo els agarro i faig una mescla amb esta quantitat i esta quantitat, és a dir, que el volum, el nou volum de la mescla, si agarre esta quantitat i esta quantitat serà de 10 litres més X litres, me diuen que el preu d'esta mescla, o sigui, ara, el preu per litre és de 1,2 euros. Molt bé. Doncs, este seria el plantejament i per tal de que quede clar i s'entenga bé el problema, deixeu-me que jo vos recomane omplir la següent taula. Val? Fem un parèntesis, ara tornarem a este plantejament, i és una taula que tinc en una primera columna el producte, després el volum o la quantitat, després el preu per litro, o per litre, millor dit, i el preu total. I ara m'explique què vol dir això del preu total. Val? Per exemple, en el suc de poma, val? Sabem que el volum són 10 litres, que el preu per litre era 0,75 i el preu total seria el preu de 10 litres. Val? I això n'hi ha gent que no ho entén. Per tant, un litre val 0,75. 2 litres valdran el doble. 2 per 0,75. I 10 litres valdran 10 voltes més. És a dir, 10 per 0,75. I en el cas de la taronja, del suc de taronja, el volum no sabem quin és i hem assignat la incògnita X, el preu és 1,5 i en acabant el preu en total de X litres serà el de multiplicar el preu unitari, el preu per litre, 1,5 per X. 1,5 per X. I la mescla té un volum que és la suma dels volums. I el preu per litre m'indica l'enunciat que és 1,2 euros el litre. Molt bé. Per tant, quan valdrà, quin serà el preu final de 10 més X litres de mescla? Doncs serà el volum, 10 més X, per el preu unitari, el preu per litre, igual que hem fet en aquests dos casos. Vale. I ara ve la complicació del problema, que és quina seria així la condició, és a dir, la equació, recordeu, equació igual a condició, que me permet resoldre el problema. Tornem al plantejament inicial, ara que ja tenim desglossat tot el problema. Si jo sé el que val els X litres de suc de taronja, que està així, val? Això d'ací, val? I jo sé el que val els 10 litres de suc de poma, val? Jo tinc un preu per separat del suc, els X litres de poma, de taronja i els 10 litres de poma. Molt bé. Això val tot això. Val? La suma seria 10 per 0,75 més 1,5 per X. La condició és que este preu ha de ser el mateix del de la mescla. És a dir, la mescla, que té 10 més X litres i que val 1,2 euros per litre,
esta mescla ha de valer el mateix que la suma dels ingredients. Vale? Per tant, així, això d'ací és el preu de 10 més X litres de mescla a 1,2 euros el litre. Esta seria la nostra equació. Molt bé. Esta seria la part més complicada del problema. Ara ja només quedaria resoldre. Per a resoldre, simplement, llevem el parèntesis, fem, per exemple, esta operació, 10 per 0,75 seria 7,5, més 1,5 per X, igual a 10. Això, multiplique l'1,2 per el parèntesis, me quedarà 1,2 per 10 és 12, més 1,2 per X. Ara, passe tots els termes que depenen de X a un membre de la igualtat, per tant, 1,5 per X menys 1,2, i el 7,5 el passe a l'altre membre de la igualtat. Me queda 12 més menys 7,5. En acabant me queda la diferència d'1,5 menys 1,2 és 0,3 per X és igual a 12 menys 7,5 que són 4,5. Total, que la X és igual a 4,5 partit 0,3 que de forma és més intuitiu multiplicar per 10 numerador i denominador, val? Perquè me queda una operació més senzilla o més intuitiva, 45 entre 3 són 15. 15 litres de suc de taronja, que era el que me demanava la quantitat de suc de taronja. Abans de donar per acabat el problema, lo interessant seria agarrar estos 15 litres y substituirlos así y así y comprobar que la equació es complís i que tot quadra. Vale. Molt bé. Espero que hagi quedat clar. Si teniu algun dubte, fiqueu un comentari. Fins a la pròxima.